Estem a Kuala Lumpur, hem arribat avui de matí des de Melaka, i bueno, estem fent una volta pel que és la zona comercial i moderna, diguem, de la ciutat. I bueno, estem als peus de les torres més altes del món, les Petronas. Mireu quina brutalitat d'edificis. 459 metres d'altura. Impressiona molt, eh? Quina il·luminació més maca. Perquè us feu una idea de bueno, que estem als peus dels edificis més alts del món en aquests moments. Què opines, Albert? Albert, allà. Bueno, un petó i una abraçada molt forta a tots des de Kuala Lumpur. Bona nit.